Veïns de l'avinguda de Can Baró al barri de Can Baró han reclamat al districte d'Horta-Guinardó la reforma integral del seu carrer. Es queixen que les voreres estan en molt mal estat, plenes de desnivells i amb molts panots trencats, motiu pel qual hi ha hagut ja diverses caigudes. Diuen que el causant del deteriorament són les arrels dels arbres, que fins i tot estan danyant la calçada. A causa de les queixes, a la darrera audiència pública, el districte ha enviat aquesta setmana uns operaris per arreglar els desperfectes més urgents. Si els arrels dels arbres no els podem tocar, estem apedaçant una cosa que no serveix per res, perquè tots els dies estarà igual. L'arrel de l'arbre tornarà a aixecar el terra. I ja es veu que hi ha unes ondulacions grandioses que són per les arrels. Portes que no es poden obrir, arbres trencats de les voreres. Els veïns, però, reclamen una actuació de reforma de tot el carrer, que inclogui el canvi d'arbrat i el soterrament de les línies aèries de serveis. Hi ha un projecte redactat des de fa 10 anys, però no s'ha dut a terme mai. Preveuen recollir signatures per demanar una solució urgent al problema.